Bona tarda, Pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat perica. L'actualitat perica, que és una cosa convulsa, és una cosa espessa, és una cosa fins i tot eh, fosca, i eh, una cosa que, la veritat, doncs, eh, no sabria definir. Bé, bueno, no sabria definir perquè avui l'ha definit perfectament el meu, el meu amic Ivan Molero, que ha fet un gran article al diari AS, titulat El viaje a ninguna parte. És, és un títol d'una pel·lícula, té una mica la tirada cinematogràfica a l'Ivan, eh, que és una pel·lícula molt, molt maca, també, per cert. Eh, el viaje a ninguna parte és, és el que fa l'espanyol. L'espanyol no sap cap on camina. L'espanyol té problemes que són conjunturals i problemes que són estructurals. Els problemes conjunturals de l'espanyol és que si la piloteta de, de Nico Melamed doncs, en comptes d'anar... Això és un pal, un travesser, no? Més o menys fa això. Van aquí, doncs imagina que va aquí i estaríem tots bueno, contents i tal i qual perquè hem guanyat l'ells a l'últim minut amb un Golarro. I això és humà. Però què passaria? Què seguirien allà els problemes estructurals? Perquè hi són. I al final, doncs, a cada resultat advers, a cada derrota, a cada vegada que la caguem esportivament surten un altre cop els problemes estructurals perquè els problemes estructurals són problemes de club i els problemes de club no estan resolts i no només no estan resolts sinó que cada vegada em sembla que com apunta bé l'Ivan Molero eh, viatgem cap a cap lloc i viatgem cap a no reconèixer les nostres errades som un club dèbil, som un club eh, sense musculatura, som un club sense veu som un club que ara mateix doncs, no sap cap a on camina. I no, el pitjor de tot, esportivament sí que sabem cap a on estem caminant. Estem caminant cap a la segona divisió. I ho dic clarament. Estem caminant cap a la segona divisió. Jo no penso ser còmplice de tots aquells que em diuen que tingui paciència. No. No tinc paciència. No tinc paciència. I per això aquests dies doncs, eh, estic molt preocupat i per això aquests dies estic elevant el discurs per sobre del to habitual meu. Perquè crec que ens hem de corresponsabilitzar tots, tots els que sentim l'espanyol, del que està passant. Que no és només un moment esportiu advers, que no és només que no tenim porter, que ja ho sabem que no tenim porter, però no és només això. Que no és només això és que socialment caminem cap a cap lloc, el viatge a ninguna part, és que esportivament caminem cap a cap lloc, el viatge a ninguna part, és que institucionalment fa temps que estem caminant cap al buit més absolut. I això s'ha d'acabar. Això s'ha d'acabar. I qui ho ha d'acabar és qui mana. No podem fer acabar el poble, no pot fer acabar la premsa. Qui ho ha d'acabar és qui mana. Per això jo demano aquí, presumptament mànec, primera que mani, i després que se n'adoni que cap a on estem anant és un desastre absolut. I que ja porten un, eh? L'administració Txen, ja porta un desastre històric a l'Espanyol. Ja porta la pior, pitjor temporada de la història del club. I mira què n'hem fet de temporades mardoses. Ja en porteu una, però és que aneu camí de la segona i aneu camí de la segona no només perquè no s'ha encertat el fitxatge del porter, o no només perquè no tenim defensa, o no només perquè... No. Perquè no ho heu entès el club. Avui us ho dic, no heu entès de què va el Real Club Deportiu Espanyol. No ho heu entès. I fins que això no ho entengueu, anirem pel Pedregà. O això, o vengueu vengo al club d'una punyetera vegada. I un cop diem això, tanco el meu petit parèntesi inicial i anem a per les notícies del dia que ens porta la Marta Mendoza. som -hi. Marta, què passa? Bon dia, doncs bé, què passa? Doncs que està a punt de parlar Puado amb roda de premsa, per tant estarem molt atents, després cap al final del programa. Esperem poder-vos passar els, els highlights de les declaracions del davanter de l'Espanyol, però bé, ara mateix eh, a nivell de xifres i ja no només de sensacions, les notícies evidentment no, no són positives, però bé, dintre del desastre, eh, avui us ho explicàvem a la nostra web, a l'agradablem.com, i és que tenim una doble ofensiva que és de Champions, per, però tot això, doncs, evidentment, no està sent suficient per intentar contrarrestar eh, aquests errors defensius, aquests errors a la porteria, i és que l'Espanyol té una de les parelles més golejadores de la, de la Lliga, però bé, ja ho sabeu, que us és solidesa al darrere, i és que José Lumato i Martin Braidwaite formen una parella que ha signat ja 10 gols, i només està superada aquesta dupla davantera per Barça i Madrid. Eh, no obstant això, doncs ja ho sabeu, l'Espanyol només ha sumat 10 punts de 33 possibles i està a dos punts del descens, doncs, malgrat el bon rendiment d'aquesta dupla ofensiva. Tenim dos bons davanters, ho sabem. Eh, al mig camp li falten peces. Avui estava pensant que, clar, estava comparant mentalment la temporada, de... o sigui, la plantilla de l'any passat, de la temporada passada i la, aquesta temporada clar, Eh, bueno, en algunes coses eh, tens alguns efectius que no tenies, però per exemple, doncs, l'any passat tenies un Janhel Herrera que quan va jugar et va portar algunes coses, va desesperar molt a la gent, però va portar molt algunes coses. Eh, tenies un Morlanes, per exemple, que podia sortir a vegades substituint d'arder, no estaria tan cremat d'arder eh, com està a nivell eh, físic, l'altre dia ja va veure que l'has de substituir. Bueno, eh, en canvi tens algunes peces que tampoc vols fer jugar, perquè segurament l'entrenador no hi creu. Bueno, Eh, però és que clar de mig camp cap endarrere o sigui avui parlava també amb persones que em deien no, és que el problema que tenim a la defensa és que clar, no hi confien en el porter sí bé, d'acord, no confien en el porter jo tampoc hi confio en el porter però al final estem parlant de que els defenses han de fer la seva feina i hi ha molts que estan allà surten cada dia a la foto i eh, sembla que fan alguna cosa perquè salten al costat d'un tio però són incapaços d'aturar-lo no no, tenim un problema gravíssim i, i, i bé, jo també tinc moltes dubtes, ho vaig a dir, bueno, clar, és que és obvi, la persona que ens ha fet aquesta plantilla tan deficient és la persona que ens haurà, bueno, si el senyor Mao no, no decideix exercir de fer de CEO i demanar-li responsabilitats, és la persona que haurà de fer la plantilla de... de vaja, que ens, haurà de fer els fitxatges que ens han de salvar o ens han d'ajudar a salvar-nos. Jo tinc molts dubtes. Tinc molts dubtes. Sé que César Santos ja... Ay, perdó, César Martí... Sempre el César Santos mos no, mos no. per alguna banda. César Montes. Eh, sé que César Montes eh, ja està tancat. Extraoficialment. Ja us vam dir... Ahir eh, crec que eh, Raku deia que una notícia que nosaltres ja ens la vam treure. que passa que algú va dir que no era veritat, però bueno, és igual, ja ho vaig dir en aquell moment, que cada un no té les seves fuentes. Eh, que ja us vaig dir, que, que intentarien tancar-lo ja, i més amb, amb el nivell de coquine i de nerviosisme que ha de veure el club ara mateix, que l'hi ha, ja us ho dic ara, doncs intentaran agilitzar això. Però clar, és que no me'n fio. No me'n fio. No me'n fio. Fins que no demostrin el contrari, no me'n fio. En fi, eh, Marta, seguim. Doncs aquests eh, pobres 10 punts sobre 33, doncs, si pares a mirar, evidentment els fantasmes, del descens d'aquella temporada fatídica dels 25 punts, doncs tornen a reviure una mica, i és que a l'actual espanyol només porta dos punts més que l'any de l'últim descens. De fet, des de la inauguració del nou estadi, de la RCD Stadium, el 2009, eh, bé, l'actual espanyol és el que està signant la tercera pitjor puntuació a aquestes alçades, és a dir, a molt 11 jornades disputades, perquè, bueno, si fem una mica una ullada des de llavors, la primera, a l'estadi en Pochettino, van ser 13 punts en 11 jornades, la següent van ser 19, també en Poche, la 11-12 van ser 12 en Pochettino, la 12-13, que va ser quan el van destituir, en portàvem 9, que l'Aguirre ja, ja l'havia substituït eh, a la jornada 13, a la 13-14 amb se'n fan 15, a la 14-15 11 amb Sergio González, a la següent, eh, que és Sergio Igal, que el substitueix després de la jornada 15, doncs s'emportaven 13, a la 16-17 12, 17, 18, 13 amb Quico, eh, amb Quique, perdó, i Gallego el substitueix després de la jornada de 33, el 18, 19 amb Rubi, eren 21 aquestes alçades, a la 19, 28 amb Gallego, Matxina, Belardo, ja sabem aquella gran temporada, a la 20, 21, Vicente Moreno a segona, eren 26, sí que és diferent, i la temporada anterior eren 14, aquestes alçades pels 10 actuals, per tant... No, si al final, si ja ho sabem, si al final tu ara tinguessis 4 punts més i 6 que podries tenir, si no t'haguessin okay, remuntat els 3, eh, les 3 vegades que tu has remuntat, millor dit, no t'haguessin empatat, eh, no t'haguessin eh, doncs, empatat contra el València, contra el, contra el Cádiz, contra l'Elx, el ja ho sabem. Podries portar 6 punts més i la vidre es labori d'una altra manera, però és que portes els que portes i portes els que portes perquè bàsicament has comès errades, eh, no només en aquests partits, sinó també en altres i al final, doncs, eh, escolti, eh, porta vostè això, però més, més que comparar-nos amb unes altres... Eh, és a dir, una cosa, evidentment, la, fra, la fredor dels punts és el que marca, no? tu portes aquests punts i això és el que t'espera, però les sensacions és que ara mateix mmm, dius, ostres, aquí serem capaços de, capaços de guanyar. Aquí serem capaços de guanyar si no has aconseguit guanyar l'Elx, aquí seràs capaç de guanyar. I no dic que no puguis ser capaç de guanyar el Villarreal, eh? el Villarreal que ha canviat d'entrenador, ja sabeu tota la moguda de la tarda d'ahir. Per què no? Vas a camp del Mallorca, per què no pots guanyar ja? Home, ara mateix encara no ho veig. Segurament el divendres ja ho estaré veient, perquè clar, necessito també autoconvèncer-me que les coses no estan absolutament perdudes. Però la preocupació... És molt gran, i sobretot la preocupació és molt gran, i sobretot el que és molt gran és el cansament, el fartament de la gent. La gent està... Far... Per cert, no ho he dit. Okay. En comptes de parlar jo tota l'estona com un telepredicador, vull que parli també la gent. Així que avui obrirem telèfons. Vinga, va bé. Avui obrirem telèfons i vull que parleu vosaltres, i em digueu què penseu, què sentiu, si esteu preocupats, si no esteu preocupats, si penseu que ho traurem endavant... Si ho cremaríeu tot. Que parli el soci, que parli la gent de l'Espanyol. Què més? Si vols que et doni una mica d'arguments per dintre de la situació tensa que tenim, intentar veure el got eh, mig ple, sí que ara s'ha ajuntat tot una jornada darrere l'altra, però si comparem els resultats que hem tret en el que va d'aquestes 11 jornades contra els mateixos rivals l'any passat, a la 21-22 traient, evidentment, que el Valladolid eh, doncs, no, hi no hi era, però podem intercanviar-ho per l'Alabès, per exemple, que sí que ens vam enfrontar a la jornada 6. Doncs són 10 punts els que portem ara, i la temporada passada, contra els mateixos equips, vam treure la mateixa dada. 10 punts. El rèdit va ser absolutament el mateix. Sí, el que passa que... El problema que... Ha... és que, clar, jornada 18, 33, 8, 23, 25, 30, 37... O sigui, no et va venir concada, concatenat tot, però la realitat és que, quan deies la fredor dels números, doncs si mires aquesta temporada els equips contra els que t'has enfrontat i fas el mateix absolutament a la temporada passada, has fet el mateix rèdit. 10 punts. Sí, bueno, eh, circumstancial. Que és dramàtic igualment. Però, però, és dramàtic igualment. igualment per una raó molt clara, i, i us la diré. És que aquesta temporada no era la de mirar cap avall. Aquesta temporada no era. Perquè recordeu, fixeu-vos una cosa. Això crec que va sortir en una tertúlia. Eh, I ho va dir, crec que va ser eh, Terrats. La carta que van enviar els socis a l'inici era... Hemos fichado a Diego Martínez, ui, que guai, vamos a hacer un proyecto, no sé qué, tal, engrascador. On està tot això? On està tot això? Fa dies que ho vinc dient, però fa alguna cosa bé al club perquè la gent estigui contenta? Fem alguna cosa bé? Jo diré que no, però bé, què més, serà coses nostres. Luca Coleoxo segueix arrossegant molèsties al turmer i després que l'Osfalo, que el tindrem aquí a la tertúlia, doncs ens podrà explicar una miqueta més, però bé, a l'internacional canadenc bueno, va apareixent i desapareixent de les convocatòries tant del primer equip com del filial, no acaba de fer net dels seus problemes físics i doncs això, i entre estar també a cavall dels, 12, dels dos equips, doncs aquest curs, de moment, només ha sumat un total de 130 minuts i, i una diana. Per es tant. coneix les molèsties de què són? No se sap. El turmell, el turmell. Turmell, però bueno, de la índole és un cop, és... No, no, no acaba de fer net. Bueno, doncs eh, espero que es recuperi perquè al final, o al bé... Bueno, a més, aquest jugador va al Mundial. Aquí està. Presuntament. Està una prellista. Veurem. Això vol dir, per cert, que no podrà jugar a la Copa, perquè els que van al Mundial s'incorporen abans. abans. Recordeu que hi ha ja el partit de Copa... Per cert... 12-13. Encara no hi ha data exacta, no? Tancada, no. Important. Vinga, va, què més? Doncs... És, és important perquè es casa el Maimó. Sí o què? Sí. Aquell cap de setmana? I clar, teòricament, Eh, el senyor, el senyor Ma Àlex Noguera serà ha d'anar a la boda. Jo no, perquè Maimó no m'has convidat. O sigui, shame on you, et ja t'ho dic ara. Però bueno, jo hagués nat i t'hagués eh, portat un un, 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 regalet. Però, ah, no m'has volgut convidar? Et fots. Però Àlex Noguera sí que està convidat. Cuidadín. O sí, sigui, a veure si me va... Voy a perder mi, co... a mi compi. Què més? No, no, lo perderás, tenlo claro. O si ha no. de escoger, evidentemente, escogerá a Maimó. El río. Doncs vinga, va. Eh, Bulei. Hat-trick, ens arriben imatges des de la Xina. El ex Perico doncs, va firmar el seu primer hat-trick des de que ha tornat al Shanghai Port amb una de les assistències per part de Matías Vargas. I aquí tampoc li va gens malament per allà, és a Fran Mèrida, que també doncs, aquesta passada jornada va ser l'autor d'un gol. Doncs bé, um, un hat-trick de volei, Sí, però si veiéssiu els ja vídeos... Demostra, ja demostra el nivell de la, de la lliga xinesa. És que no hi més. En fi, m'alegro per ell. M'alegro per ell, m'alegro pel monito i que siguin feliços. Més coses, va. A menys inanissos. I avui, a la pregunta del dia, el que intentava era buscar una mica eh, quines poden ser les solucions a la, a la situació actual per contraposar una mica l'altra pregunta que es plantejava des de la web, perquè a la web plantejàvem que qui té la culpa de l'actual situació, doncs bé, hi ha votat molta gent, ja he fet una ulladeta via per eh, contrastar una mica. Hi ha 2.000 vots, doncs les opcions que donar més que Toira per la seva mala confecció de plantilla i el fluix nivell de reforços, Xem per no voler invertir, els jugadors que han demostrat un nivell molt baix o Diego Martínez per les seves males decisions. Doncs bé, l'opció més votada amb un total d'un 45% és que apunten a Catoira apunten a Catoira, 854 vots en contra de Catoira, i pel que fa a Chen, doncs són un 34% els que atribueixen la culpa per no voler invertir, per un 11 només dels jugadors i un 10 cap a Diego Martínez. La culpa sempre va de dalt a baix, sempre. Sempre en qualsevol organització. Ja està. El senyor Chen és culpable per, A, no donar recursos, B no buscar professionals que estinguin acreditats als llocs importants i el lloc més important, sens dubte, és la direcció esportiva. D'un club de futbol, quan ets xinès, estàs de 2.000 quilòmetres i no tens ni puta idea. Si muntes un negoci i no tens ni puta idea i estàs de 2.000 quilòmetres, busca algú que et porti bé el negoci, és l'ABC. Llavors, clar, a Catoira, bueno, Catoira, Catoira és molt culpable del que ha passat, per què? Doncs, perquè ha fet una plantilla de nyiguiñogi. De nyiguiñogi. Ara li han donat diners? No. No li han donat diners per fer una plantilla sòlida. Ara és un dels eh, pares de l'estratègia, vamos a esperar a veure què passa con RDT, sí. És així. O sigui, les coses com són. Diego Martínez té també una certa responsabilitat, la té ho vam dir l'altre dia, el partit de l'altre dia és ell qui s'equivoca i algunes coses, algunes obstecacions i algunes eh, tal, al final el rendiment de la plantilla és ell qui l'obté. O sigui, eh, això, i els jugadors, evidentment, tenen la seva. Però, clar, a l'Ecom no, li podem, no li podem culpar de, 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 ser un forat negre. Pobre home. Prou pena que deu tenir. O sigui, és el que hi ha. Vinga, què més? <laughs> doncs què ja ho tenim. Ja ho tenim, ja ho tenim les notícies, però les ara notícies, anem sí. a, més, eh, a més preguntes i concretament a la pregunta del dia. Vinga, que té aquestes respostes, ara ho veureu. El que no té la pregunta del dia és gràfic perquè no en té. Perquè, perquè, per ets, un, per, ets per, un home molt ocupat. Per culpa del Ferran. Tot. Perquè ve aquí el Ferran, ho destarota tot, no sé què comença a parlar, història seves... Ens intenta la solucionar la vida, però la culpa és teva, Ferran, bé, eh? És igual. Toma nota. Ara, no, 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 jo he tomat nota d'altra cosa, de totes les contrasenyes que té Ferran, que ara me'n vaig a la seva conta corrent, que deu estar, té, duros el tio, pues i, vull i ara la... a pegar una desvalijada que te flipes, perquè el tio ha començat aquí, Oye, pon més esta contrasenya a la otra, i ha començat a dir uns números i unes coses, i jo dic, toma nota de tot. Bueno, però per què? Conyi, perquè se'ns perquè... ha subscrit un, mes. Ha un mes més més. S'ha ah, subscrit un més més. S'ha subscrit un més més a l'agrada. Per molt tant, bé. tant, només podem donar-li les gràcies a Ferran. I aprofito i també els hi dono a Taxi Perico 75 i després a Perico Palau, que també se'ns han subscrit. Així que gràcies a Ferran i, i a tots ells. Eh, molt bé. Anem a mirar els resultats de la pregunta del dia amb el qual demanàvem com es resoldria, segons el vostre parer, la crisi esportiva. No? Sassamens o dimissions, em sorprèn que només se sigui el 17%. A mi m'ha sorprès molt també. Fitxar en invierno 32%. Animar a condicional, este és molt bo. Bueno. Animar incondicionalment, un 4%. Hi ha un 4% de tíos que se tenen el cielo ganado. Tienen el cielo ganado. Porque si amb el bodrio que estem fent, amb la tifa de temporada que estem fent, hi han 4% de tíos que voten això. És es que, vamos, sois los mejores del món. Aquí en tens un. S'està descollonant sol el Ferran. Es veu que ell... No, no, ell és de la... Bueno, saps per què dice animar? Porque luego viene aquí a rajar. Viene aquí, ra... bueno, por, la mañana raja aquí, por la tarde raja en el de Aro y luego el tío anima. Bueno, esto es lo que hace. Vale, y la venda del club, ojo, opció més votada, 47%. Te dita, eh? La gent està farta de tot. Jo, ara mateix, imagina't que... Cafos Mao. Y digo, vaya a poner la grada a ver qué dicen. para salud, que no Pum. Va. ¿Lo pone? Ve esto y dice, hostia, la gente me quiere que me vaya a la puta calle, tú. La gente quiere que... Está harta de mí, de mí y de mi jefe, claro. De él, pobrecito, si no hace nada. Pero del otro, del de los del, del, del 10.000 kilómetros, decir, hostia. Oye, Chen, tú. Oye, Chen, tío, que dicen que vendamos, que están hasta los huevos de nosotros. ¿Qué les digo? Es brutal. Eso no pasa. Es brutal, tú. Y lo otro día, pero si he puesto 200 kilos, ¿de qué se quejan? De muchas cosas, Chen, que no nos has entendido, hijo. Que no nos has entendido. Que nos altras ya bien pasado penas, toda la vida bien pasado penas. Pero resulta que va a venir aquí, bueno, espérate. hi ha d'un que fa dies que no parlo és una persona que li tinc carinyo, ho tinc que dir. Tinc carinyo perquè per moltes coses. Que es diu Daniel Sánchez Llibre. Però encara me'n recordo, Dani, un dia un dia a veure si puc parlar amb tu d'això i a veure si ho pots defensar. Encara me'n recordo, Dani, que tu en el, allà a l'auditori o Segur, Juan Segura Palomares vas dir un dia Digueu-me qui pot presentar un projecte millor que Raster. Digueu-me! Però si ha sigut una merda. Si és pitjor. Que, a veure, quan tu estaves, Dani, davant de desastres... Mira, recordo la temporada que vas fer fora. Mira, mira, eh? A Sergio Morgado, director esportiu, més o menys per aquestes alçades de la temporada. Després va venir eh, Coromines, no al coro un altre. El vas fer fora en, no sé, tres setmanes va ser director esportiu. Te'l vas ventilar. Vam ficar Cristóbal Parralo. O sigui, dos directors esportius en tres mesos. Et vas ventilar. Fum! Vinga. I entrenadors, també. Tu vas fer això. I després es vas convèncer a la majoria perquè venguessin les seves accions que a tothom ens ho van pagar bé. Eh? Jo no li, van, no li vaig vendre a Però bueno, van, eh, la gent va cobrar, i tu també, tu et vas emportar una bona pasta. Tu et vas emportar un paston. I ens deies que allò era la panacea, tu. I mira. En fi, eh, Ferran Vacacional, està ahí el tio així, sí, està Ferran així, sí, mira. Enfocalò, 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 com està Ferran. Enfocalò, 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 enfocalò. Diciendo, joder, el Vía, cómo las mete. Ferran Vacacional, eh, és l'única cosa alegre que diré ara doncs, en aquest petit parèntesi de, de reflexions que estic fent. I és que és així, perquè tu eh, vas triar malament a vendre-li les accions a gent. Però no triis malament ara el lloc on passaràs les teves vacances. Perquè Doncs perquè hi ha un pont molt guapo. Abans me a la Marta. La Marta sempre va mirant els ponts. Eh? És La tia és ingeniera de puentes, caminos i canales. Va mirant els ponts i diu, hi ha un pont per desembre que te cagues. Diu, potser, pues, xata. Gran Castanyer, Casa Tico, Casa del Canà, el que tu vulguis, qualsevol de les cases de Ferran, qualsevol de les cases de Ferran, perquè tenen la garantia del grup Ferran i perquè són espectaculars. Hem estat a la majoria, algunes no, perquè Ferran diu que ja, ja he vist prous, que ja no em porta més de vacances. Doncs pues bueno, tu, Ferran, tu t'ho perds. Però en qualsevol cas, jo et dic, fes una mica de prospecció, perquè hi ha uns dies magnífics per disfrutar, per gaudir amb la teva família, grups de famílies, grups d'amics, t'asseguro, que no et defraudaran, et dono la meva paraula d'honor. Si no t'agraden, te devuelvo el dinero, no Ferran, jo. Perquè són cases espectaculars, que no poden decebre a ningú, amb la garantia de Ferran Vacacional, que podeu trobar a ferranvacacional.com. Mira quin futbolín, qualsevol dia li prenc al Ferran, perquè jo sempre he volgut tenir un futbolín, no l'he tingut mai. I ara anem a l'opinió del dia, som-hi. Hola amigos, eh, soy Fernando Moraño, ya me habéis leído y escuchado en eh, Twitter y en redes sociales durante esta semana Pero bueno, eh, perdonad mi aspecto porque es que ya sabéis que, que, bueno, ayer salí Ayer salí y soy como un portero del español, cada vez que salgo me destrozo la vida a mí y a los demás Entonces, daros mi sentido pésame, pues yo me he estado refugiando en cosas que, que no me van a ayudar Pero quiero daros el pésame... Porque es muy duro, muy duro ser del español, haberlo decidido que te haya tocado, vivir en Barcelona, vivir absolutamente marginado por la sociedad catalana culé, vivir en España, que es un país bicéfalo a nivel de clubes donde estamos completamente disipados, y además pues, ser el laboratorio experimental de toda la mafia empresarial valenciana y un objeto de recreo del Partido eh, Comunista Chino. ¿eh? Esto es algo que no, no nos merecemos. Pero bueno, quiero deciros que ánimo, pero que también tenemos que aprender a no entregar las llaves de nuestra identidad a personas que no, que no sienten el club. Lo digo un poco también por Diego Martínez. ¿eh? Tranquilidad un poco con, con este señor. Yo no tengo nada en contra de él, no me parece un mal entrenador. Pero no creo que fue el señor que, que levantó sardía con sus propias manos. Entonces, bueno, como la Diegoneta ha resultado ser un autobús aparcado delante de la portería. Pues en ese sentido me gustaría volver al último modelo que funcionó, que fue un modelo con Ruby en el que lo que dominaba era la cantera y el balón. El balón, si queréis, lo podemos discutir, pero sobre todo volver a la cantera y que en el club haya gente que tenga una mínima vinculación con nosotros para sentirnos identificados. Porque lo que está en juego, amigos, es sobre todo la identidad y la masa social del club. O sea que tenemos que ponernos las pilas porque... Si no, esta gente nos va a hundir. Beso y ánimos para todos, amigos. Qué grande moraño. Me encanta, ¿eh? La Diegoneta es un autobús eh, aparcado delante de la portería. Ojalá, pero con las ventanas abiertas, ¿eh? Porque las pelotas se cuelan, ¿eh? Pop, ¿eh? Se pasan de una ventanilla del autocar a la otra. En fin, eh, ¿qué está pasando en Nota hasta Santarán? Ahora tú explica la Isaura Valle. Si sí, vuelves para antes... És un aviso per al senyor Barrantes. Despierte, por favor. Vale. Molt bé. Isaura Valle, com estàs? Bé, la veritat és que home, portem una boneta estona aquí, el Ferran i jo rient mano a mano. Eh? Sí, sí. Bueno, esto es un el club de la comedia. Més no, val prendre-s'ho su... prendre a, a rises perquè si no ens fotrem tots a plorar. I vinc a parlar de la llei del deporte, perquè a veure si ens quedarem també sense partits aquesta jornada. Ja seria el Ojo. colmo de los colmos. Isaura, abans que ho expliquis, a hores d'ara el més normal és que jo, que ja tinc els bitllets cap a Mallorca, me'ls foti per un lloc que em toca poc al sol. Perquè té pinta de huelga. Huelga, huelga, vaga. Vaga. M'agrada més huelga a la que com deien els francesos. Vull dir, parle com. Bueno, que també està en huelga. Ves a Mallorca, eh, compra enseimades sí. i torna. No, que a mi les enseimades me les regala el Jaime Vallespons, que a més ara ens vol fotre quatre gols i... Doncs i... pues mira, Jaime Vallespons. Però les vas a eh? Jaime Vallespons. És, una, és un aviso per a Jaime Vallespons. Per cada gol que ens marqui el Mallorca, una enseimada. D'acord? Tens a signar-ho. Què més? Va l'expliquem vale, doncs una miqueta. Actualment aquesta llei està en tramitació parlamentària a la Comissió de Cultura i Esport del Congrés dels Diputats. Què passa? S'ha d'elevar-la de al ple i en cas de que això prosperi, doncs aprovar-la al Senat i posteriorment sortiria publicada al BOE. Però quin és el problema real? Doncs que el que es va dir en un dia ara s'ha capgirar tot perquè PSOE i PP de forma unilateral, és a dir, s'han juntat tots dos, es per els poques coses. Els han comprat els dos, vols dir, no? aquí... els ha comprat Ai, els dos. Ah, el ha tret la xequera i ha comprat els dos. El, Tito Flores ha, ha fet avui, negocis. Avui, estava llegint una cosa que m'ha agradat molt, que és PP, PSOE i Real Madrid. Les tres entitats que més han robat en Espanya. Doncs, pues, home, normal que se pongan d'acord. Què més? Entre ells s'entenen. Doncs això, han eliminat tres punts, que aquests tres punts... Bueno, doncs... I el Barça, també, que també... La... També estan per allà. Han activat una altra palanca. No, és problema. una eh, Aquests tres punts els expliquem breument. El primer seria que desapareix la seguretat jurídica de la Lliga i que els clubs doncs, comercialitzen els seus propis drets de competició. Per tant, es ficaria en perill alguns acords de patrocini i el famós TVC, que sí, sí. aquí tots seríem, doncs, estaríem pringant. D'altra banda, el següent punt que s'ha tret de per part de PSOE i PP és la impossibilitat de vetar els clubs que participin en competicions no reconegudes per UEFA i FIFA. És a dir, la famosa Superliga, sí. que tant com Florentino com la porta, doncs estan allí. De fet, Florentino és l'impulsor. I el tercer punt que ha desaparegut és que no hi hauria exigència d'un informe previ favorable de la patronal davant de qualsevol canvi normatiu de la Federació Espanyola. Si ja la Lliga i la Federació estan malavenguts, Ara ja ho tenim tot plegat. No, clar. Eh, pel que diuen d'aquests tres punts, l'únic que es pot arribar a un acord és el del CBC. Uh -huh. Aquesta informació és fresca, eh? Us la dono fresca. El tema del CBC eh, sembla ser que sí, perquè, clar, eh, d'alguna manera, com ja, ho, com ja ho hem cobrat, es tracta de que algú no tingui a sobre que després d'aquesta llei quedant deutat, que és el que passaria, però les altres dos no i veurem que em queda el tema de la Superliga. que clar eh, és un tema que ens afecta moltíssim, moltíssim perquè al final doncs, eh, és canviar tot el model del futbol espanyol si aquesta gent fa la Superliga, que si la fessin es fotrien un cop, ja ho veuríem, un mastegot. Perquè eh, també et diu una cosa, no? O sigui, a països seriosos això no passa. Això passa en aquest país de xaranga i pandereta eh, que és Espanya. Espanya és un país de xaranga que se vive muy bien. Oiga, que es, eh, tenemos tapas, vino, cerveza i sol i moscas. Però esto solo pasa aquí a Espanya perquè som el que som. Perquè clar, al final, doncs, si algú ens salva el cul, ens salvaran els anglesos o o els francesos o els alemanys, que tenen una mica d'amor propi. Aquí no, aquí ven els polítics i si pixen en tot a canvi de vete a saber què que ni lo quiero saber. I ja està. Què més? Doncs res, haurem d'esperar el dijous que hi ha una reunió a la Lliga amb els clubs que també doncs, veuen que això pot suposar un problema i l'amenaça és patent i és que hi hagi vaga i per tant el partit de divendres no es jugui i tota la jornada també quedi sospesa. No, no, és que veig molt probable... És que és molt probable. Molt sí, sí. probable, sobretot Justíssim. amb la mala llet que tinc, és molt probable que això passi. Però vaja, si jo la veritat és que qualsevol cosa que posi, que emprenyi Florentino i companyia tota aquesta sèrie de gánsters de guante blanco, a mi ja m'està bé. Més el problema és, és el que deien, que llavors juga en contra seu, que no hi ha gaires eh, dates per recuperar jornades. Ah, hi està. Eh, que tens el això... Mundial molt a prop i tot el que se't vagi acumulant, quan es jugarà el torn bueno, del Mundial... Que la situació està calenta, problema. comencen avui amb una reunió, avui dimecres, em sembla que hi havia comissió delegada, i és demà quan sí, sí, assemblea en el que decideixen si, si detenen la Lliga amb, un, amb una aturada patronal. Eh, veurem com acaba aquest tema, però no és un tema que m'agradi eh, com cazar la perrita, mítica expressió meva, però és que és així, no m'agrada, no m'agrada i, i crec que acabarà malament, no només perquè hi hagi vaga, sinó perquè crec que acabarà malament pels interessos dels clubs petits i sembla increïble, sembla increïble com és aquest país que són capaços de perjudicar a 39 clubs, 38, 38 clubs... No. Sí, no, són 40 a la Lliga de Futbol professional. no? Són 39 o... de 42, menys exacte, Madrid per ah, ser exacte, i Atlètic. Exacte, 39 i de 42, Sí, exacte. no, i eh, Atlètic. Doncs imagina't, són capaços de passar per sobre dels interessos de la majoria de la població només per satisfer doncs, els interessos consum... bueno, que, que, que com si no tinguessin prou diners aquesta gent, i venga, i encara més i encara ens venen, i claro es que esta, esta, competició, si no fuera por el Barça i el Madrid no valdria nada Escolta, jo el Barça i el Madrid no els necessito però l'ecosistema del futbol espanyol sí que els necessita no ens enganyem, i els necessita justament per què? Perquè el repartiment que s'ha fet durant tots aquests anys que no ha estat gens equitatiu ha fet que aquests dos clubs doncs, tinguin un muscle financer... Bueno, en el bueno. cas del Barça no, però diguéssim, s'hagin separat de la resta, hagin posat tierra por medio, quan resulta que, recordeu, des de que es, els drets doncs, es venden de manera centralitzada, doncs encara hi ha una diferència d'una a set, més o menys, però és que aquestes diferències abans eren d'una a deu, una 12 dotze, abans que s'aprovés el que es fa ara la venda centralitzada de no és que bueno, no s'ha fet com la Premier, ja ho sabeu, no cal que us ho expliqui, però en qualsevol cas, una vergonya més. I perfecte, doncs ho deixem aquí, Isaura, anem nosaltres ara a fer una petita pausa publicitària i tornem de seguida, som -hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 de Experiencia Alteo survey? ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te en amemorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumate, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michons y muchas cosas más. Si vos un regalo original, regala La Grada, regala español. www.unlagradonline.com barra tienda parque La Grada nos ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurangroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs ja estem aquí un cop més, anem a la tertúlia, eh, doncs eh a veure què què en traiem de bo. Eh, veig que Jaime Veixpons diu que tenim dos ensaïmades ja segures. Això no vol dir que avui que perdem 2-0, eh. No és negociable, eh. O sigui, jo dic que és que tu com ens compensis, Jaime, doncs amb alguna cosa si al final no no traïm la victòria, si es juga, perquè ja us he dit ara que segurament això està ara mateix doncs, totalment en l'aire per la famosa vaga. Molt bé, Carlos Sandlo, què dius? Què tal, Francesc? Eh, tant de bo. Tant de bo hi hagi vaga per tal com està aquest club, aquest espanyol, i, i, i puguem de bo? Sí, ordenar no. les nostres idees. Per perdre? No, per guanyar. Ah, però és que... Vull jugar per guanyar. I, bueno, Ju... aleshores podem entrar ja en qui hi ha de jugar. Bueno, per ja començar, la porteria. Eh... Claro. Ja vam veure l'altre dia pues, que l'Ecom, que no és el gran culpable dels gols, però pot fer alguna cosa més, no té nivell per jugar a la porteria de l'Espanyol. Correcte. Álvaro doncs... Fernández, jo crec que sí que té nivell, però té unes pàjares horroroses. <sí> També m'agradaria saber qui jugarà la Copa del Rei, quin porter jugarà. Eh, ara mateix, no ho sé, ho veig tot molt, molt negatiu. Eh, no m'esperava l'empat contra l'Eix, realment. Em no va ningú. sorprendre i, i, i em va preocupar. Em preocupar moltíssim, moltíssim. Senyor Bargadà, Àngel Bargadà, com estàs? Molt bona tarda. Què? Bé, bueno, una barreja d'emprenyament de, que se'n va passant una barreja d'emprenyament i, i tristor i decepció i tot això, que això va en augment. Però bueno, al final, ara ho parlàvem amb el... començar el programa amb el Ferran i no ens podem venir avall. Al final, els únics que, que podem aixecar això, els únics que ens interessa, que ens importa i que patim per l'Espanyol som els aficionats i no ens podem venir avall. I, i jo no diré aquella hortarà del remar i remar perquè em fot dels nervis amb això del remar però sí que hem d'estar al costat de l'Espanyol, hem d'estar al costat de l'equip, mentre bueno, doncs lluitant contra, contra el que ens posin, Eh, fins ara doncs, els elements els enemics ester, eh, eren externs, ara sembla que els enemics jo penso que els tenim a de casa instal·lats, i ens estan fent molt bé l'espanyol, l'espanyol no rutlla, no va ni amb rodes, no va, cap secció no va, no, no puja, no baixa, no, no va cap al lloc, no saben on van. I davant d'aquesta deriva l'únic que podem fer, els que estimem aquest club, és ser-hi i esperar que aquesta gent se'n vagin perquè tard o hora algun dia marxaran, nosaltres seguirem i l'espanyol també i ser-hi i animar l'Espanyol i esperar que tot aquest malson s'acabi. Doncs, eh, Molt bé. I el senyor, el senyor Ferran Granell, que és un home que avui ha votat l'opció menys votada, el 4% eh, de gent que avui ha votat a l'enquesta dient que hem d'animar incondicionalment. Però tu ets un rajante, tu aquí vols enganyar. Si tu ets un rajante, vaig aquí a rajar. A veure, què podem fer? el soci de peu, el perico que a pie, què podem fer, a part d'animar i expressar el que sentim i el que volem al camp? Només podem animar, desgraciadament. Oh, també podem xiblar. Correcte. Eh? Claro. Correcte. Eh? Correcte. Podem bueno, Una forma a... d'expressió... Bueno, no, no et, dic equip, a, no et dic a l'equip, però per què no pots xiular la gestió? Rufete com marxa, Ferran perquè la gent s'emprenya fins a un punt de, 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 vamos, que, una mica més cremen les oficines del Reis sí, però, a, mira, ara que ho dius, Rufet ha marxat... Sí, però la mateixa, els mateixos gestors continuen, perquè el senyor Catoira... Bueno, és que podem parlar, perdona, jo primer volia dir de què parlem? No de sé, gastrosa, tu, tu de què et ve de gust parlar? Del problema que tenim esportiu o per què ve aquest problema esportiu? Parla de lo que et doni la gana. Eh? Parlem de Casatico. De fet, de fet... No, sí. no Casatico no. Home, eh, sí. eh, perquè de, vos... coses, de coses vaques. Sí, claro, anem a parlar del no, xungo. No, és que tot eh? el que ens està passant esportivament és per algo. Per què? Perquè s'ha fet una gestió anys enrere, no l'any passat, anys enrere, de que, bueno, aquí mai passa res amb aquest club, som conformistes, Quins anys no volem créixer... Eh? 15 anys enrere. No, és des de que està el senyor Txell. Ah, vale. Molt bé. I, i doncs? Bueno, i sí. jo m'agradaria... Uh, eh, a veure, el, que, el cabreig que portava uh, eh, diumenge era un cabreo a nivell d'Ios? No, encara més gran. Però bueno, després fins aquí, i tu passes bé... No, claro, què has, de fer? No, què has oh, de fer? Al final no ens donaran de menjar aquesta gent. Bueno, però, ostres, el sentiment... A tu, a, tu no. eh? a tu no. No, però jo crec que la qüestió bueno, Molta és... gent es queda sense menjar per aquesta gent, bueno, Ferran. Però per a banda de tot això, deixem que digui una cosa. Les queixes s'han de lavar. O sigui, claro. Callant no suma. Per molt que es pugui creure Exacte. que, que no, callando que parlant, és la tal? forma de sumar, no, les coses s'han canviat a través de revolucions històricament, les coses, quan han patat, ha estat perquè la gent ha dit prou, a quins ens quedem? Doncs hi ja arriba un punt que la queixa s'ha d'elevar. I tothom té una responsabilitat. Perquè al final el club està per sobre de tot. I quan veus que les persones que teòricament piloten això, però no hi ha nadie en los mandos, doncs estan deixant que es dessacni el club a tots els nivells arriba un punt que s'ha de dir prou però és que ens agrada no el club llavors i aquest senyor de des del micro que Marta, té des de la seva no tribuna doncs, intenta canviar les coses a la seva manera i el perico de peu ja no només és xiular és que, a lo millor, s'ha de començar a fer soroll, i des d'aquí no vull iniciar una revolució, però potser sí que fora bo que comencem a treure els, els mocadors a passejar, que si hem d'anar a protestar abans d'un partit davant de les oficines, doncs protestem, perquè a lo millor, això, com que les coses negatives de l'Espanyol, els mitjans de comunicació, només surten quan són dolentes, doncs a lo millor, si hi ha una televisió que et dona 30 segonets, a lo millor aquestes coses sí que li comencen a arribar a xenya -Xen -Xen. Ahir, el senyor Terrassa, Llavors... o sí, sigui, 77... Provo. Provo eh, Marta, és que el 77 eh, va voler exposar al club i el club està tancats. No, no, no tenim accés al club. Però està tancat per nosaltres. El, gest... el que diu la no, Marta, senyor... el que diu la Marta, si veu com tot el camp comença amb la Mucaruda, comença amb claro. Xen Dimissió, com, a, com a València, amb l'Indimissió. Però li hem preguntat no hem al senyor Xen què vol fer que, club, amb el de, de club. Que també és que, és que el, pri... francès deia, no, avui obrirem telèfons i que la no, gent opini. No, per cert, que obrirem telèfons i que la gent opini. Però jo crec que a cada opina hi ha de parlar, carai, eh, senyors del club, però eh, els hem de, de una qui mica, m'ajudin... Qui són Julin... els senyors del club? Però has de ser molest. El senyor Txen. Ah, senyor Txen. No, doncs pues tu... El a... el mira, el senyor Chen i la seva junta directiva. Quina junta directiva? No hi ha junta d'empleats. Quina junta directiva? Bueno, no anem posant... No, conyo, és es que... Quina junta directiva? Bueno, doncs dir? pues els empleats, el, el senyor cascariu, Mau, el, el senyor Toni Alegre, el senyor... Bueno, tampoc els conec a el tots. I tu creus que tot una tota sèrie aquesta de gent, de xinés, quan arriba el dia del partit, se senten al palco i estan incòmodes? Ai, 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 ai? No, s'han de posar nerviosos. I han d'estar pensant... Vinga, anem a seure que comença que la matraca. I vergonya. I la cara vermella. I començar el partit i aviam, a mi Benjamín Lecom no m'agrada, i millor no opinaré del que penso sobre Benjamín Lecom, però bueno. xiular Lecom no és la solució. Correcte. Mireu, eh, si no canviar jugador, Neus Martínez, ni canviar... Si un, un moment, escolteu un moment, escolteu no, un moment fer, no es va fer profunda. Escolteu un moment, escolteu un moment, jo... escolteu un moment, escolteu un moment. A veure, ja ho vaig dir ahir, ho torno a repetir avui, no parlem més de els directius, no parlem dels corancellers, no existeix tal cosa a l'Espanyol només hi ha empleats. D'acord? Llavors, eh, lamentablement, com el poble només pot accedir als empleats, doncs jo crec que no els hi hem de fer fàcil la vida als empleats. Quan parlo dels empleats, evidentment, ho dic perquè hi ha algun empleat que també ens diu, va per mi? No, per ti no va. Eh, per ti no va, però estem parlant dels alts empleats del club. No, si no n'hi per dels cap alts, empleat, ja ho veuràs. Claro. No, no, Vull dir... No, però és que el senyor Chen... Txen... Ai, perdó, el senyor Mau és un empleat. Empleu, és que el senyor no? sí. Mau és un empleat. És que el senyor Toni Alegre és un empleat. Senyor és Ma... que la gent que toca d'alguna manera a poder al club són empleats. Veure, Llavors, si... nosaltres hem de... És que el senyor Catoira és ah. un empleat. I al final, doncs nosaltres hem d'adreçar-nos als empleats. Perquè els empleats, al final, són els que, mmm, si ells mateixos no són capaços de redreçar la situació són corresponsables. I al final, com hi ha una, poder, una piràmide de poder, nosaltres hem d'exigir el grau de poder més elevat que aquí és mau, perquè el senyor Chen, que jo sàpiga, com no sé si allà estem batats a Xina, perquè igual no l'agrada, o YouTube no sé si el deixen veure a Xina, perquè allà són com són, eh, però, però d'alguna manera, doncs, el senyor Mao, doncs, li hem de dir, uh, tots els dies, tots els dies, li hem de recordar al senyor Mao que ell és el que mana, aquí, és la veu i la mà executora del senyor Chen. I que ha de prendre determinacions i responsabilitats. Perquè si no, no li podem fer la vida fàcil. Li hem de dir tots els dies. Tots els dies. Tots els dies. Ja està. Mira, els hem pues, d'incomodar. Mira, sí, Francesc, no. Ferran. Jo fa dues setmanes escrivia a la Grada un article que es deia que mar-lo todo no és la solució, però també deia a continuació i callar... El que no podem fer és seguir callats, no? Són pericos i no som avestruces per amagar el, cap i no voler veure el problema real que tenim. Però tenim un problema real. Eh, el que passa, per mi, eh, és la meva opinió, el que passa en el terreny de joc és la conseqüència del, del, del que passa en el club. És a dir, no tenim esquema de joc, no sabem on tenem, no sabem si juguem a l'atac o juguem a la defensa, no juguem, és, és, el, és el reflexe del, de l'espanyol a, nivell, a nivell institucional. No sabem on tenem com a club. No hi ha un projecte, no hi ha, no hi ha, no hi ha res i el que i no, i tot això passa perquè el que fa el que falla a la gespa i el que falla als despatxos és qualitat. No tenim qualitat. No hi ha no hi ha gent qualificada per dirigir el club. No els tenim. Nosaltres tenim un senyor que és el Mao Ye, perquè és que ens hauríem d'acostumar aquí en aquest programa es fa molt sovint, però jo veig que per intentar ser políticament correcte moltes vegades hi ha hi ha, hi ha altres espais que que que, que no donen noms, no, home, Maoie no està preparat per ser el feo del lloc no, ni per caràcter per aguantar la pressió, ni per personalitat forta per poder aguantar la pressió ni l'estrès, perquè és que nosaltres, depèn de nosaltres, de que aquest senyor visqui amb estrès el que li queda temporada. Perquè ha de... no, no li podem posar tan fàcil. No li podem posar tan no, perquè fàcil. perquè ell és el vehicle que tenim fins a arribar a gent. Mira, hi ha una... Hi ha I ja una... està. Bàsicament és això. Sí, però és però el que, vehicle que tenim que, per arribar que... a gent. Eh... I no, al final veren. aquest senyor té una feina Hostia, i té una, una posició molt important. Tu dius que no pot ser CEO de res. Això és la no. teva opinió. Jo no. dic que és el CEO. Bueno, dic que és el CEO que no ejerce, no. de tal. Jo no. l'altre dia en un tuit li vaig dir, és el traductor, perquè sabem que tradueix a gent. Jo no, no l'he vist fer de CEO. Vull veure'l fer de CEO. Ojo, l'últim traductor, traductor que coneixíem va guanyar la Copa Europa, eh? Bueno, sí, però no sóc, no és, no és, no és, no, és no aquest és un bon exemple, però no per no sóc. No, a veure. jo mira, jo és que només volia parlar amb, amb, amb els senyors del club, em volia dirigir els senyors del club i només demanar los si us plau, que m'ajudin a mi i suposo que a molts altres, que m'ajunin a entendre la gestió que estan fent, que què volen fer amb aquesta gestió. Jo li diré en xinès, yangjiang, yangjiang, yangjiang. Que vol dir, parlar, parlar ah. Vale? Que ens expliquin cap a on volem anar. Jo vull créixer, jo vull... I em dóna la sensació de que aquest no passa res. Hòstia, que no passa res, però que marxarem a segona començant així. I ja començo a pensar que ja els hi està bé, que si baixem a segona, ja els hi estarà bé. Jo què sé, doncs Yanxian, Yanxian, Yanxian. Yanxian. No tenia Yan un accent correcte. Eh? Yanxian. Doncs, doncs, doncs seguim Yanxian, que és com Yanxia al desert amb aquesta gent. Escolta, que, eh... que Yanxia la gent, tu. Que Yanxia la gent, poseu aquí el telèfon, que quiero que Yanxia la gent i, i vinga, eh, 9 3 4 i 4593... 4, 6, 8 i 4, 5. Eh, Digue-ho en xinès, en català, en castellà, en l'idioma que vulguis, eh, però llangia, llangia com quieras. I sobretot, eh, parla de l'espanyol i parla del que doncs, ara mateix et preocupa. Parla de les coses que d'alguna manera creus que s'han de fer. Quines són les teves propostes? Què creus que s'hauria de fer per pal·liar la crisi esportiva? si s'han de prendre determinacions amb alguns eh, empleats, perquè al final tots són empleats, si s'ha si de fer algun tipus d'acció, si consideres que no, que s'ha de eh, animar incondicionalment el que tu vulguis i això com sempre, doncs a sobre perquè parlis, que ja és un premi de fet doncs a sobre ho premiarem amb la possibilitat d'anar doncs, un val per dues persones al nostre restaurant, ja saps, el Tapa Season que ara doncs, el senyor Barrantes posarà unes magnífiques imatges del Season, que és un restaurant que, com sabeu, està doncs, a eh, la cruïlla entre Aribau i Rosselló, fa cantonada, concretament, fa xamfrà, i d'altra banda, doncs, és un lloc espectacular perquè tu puguis anar, doncs, a passar una bona estona amb el teu acompanyant. Nosaltres convidem, i d'altra banda, ja saps que tenen un menú de temporada magnífic, tenen una carta de vins molt àmplia i és un lloc excel·lent perquè tu puguis tenir un bon àpat en companyia dels teus amics, els negocis, el que tu consideris tapats. Sí, doncs ja tenim eh, trucadetes, eh? Està la, la Isaura està allà eh, com loca amb el telèfon. Pobra dona. A veure, eh, Isaura, què? Tenim algú? Sí? Tirem milles? Doncs va, a veure qui és el nostre interlocutor, el nostre primer interlocutor. Podeu seguir trucant, eh? La Isaura està com una loca pillant trucades. Hola, què tal? Com estem? Hola? Buenas tardes. Hola. Hola, com et dius? Eh, soy el sindic estás abonado aquí tienes un bono bus, no sabes cuándo te da bueno gana? llamo una vez al mes llamo una vez al mes me llevo palos por todos lados pero bueno creo que vale la pena llamar hoy venga va pues tira parla eh, lo, lo primero eh, muy de acuerdo con el speech inicial que has hecho al principio muy de acuerdo con lo que acaba de comentar ahora mismo Marta y prácticamente con todos eh, mira yo ahora lo hablaba con Isaura y se lo decía, tenemos que iniciar una revolución social eh, que posiblemente no nos conduzca a nada, como ha pasado en Valencia con la propiedad, con LIM. Pero una imagen vale, vale más que mil palabras. Y, y, y el, el socio aficionado del español ha sido muy paciente durante estos seis años. Muy paciente. Y yo creo que está anestesiado. Pero tenemos que despertar. Porque nosotros sí somos pericos de corazón. Y nos tenemos que unir y tenemos que protestar. Y le tenemos que hacer la estancia aquí a Chen Yapao insoportable. Insoportable, porque es insoportable lo que estamos sufriendo desde que ellos están aquí. Y es así de sencillo, y aquí nos tenemos que unir todos los pericos. Y yo lo dije el otro día, lo de iniciar esta pequeña revolución y protestar el día del Villarreal. Es igual, si es que hay 400 personas, o 300, o 200 personas que van a las oficinas del club, una imagen a protestar vale, una imagen vale más que mil palabras. Y todo eso queda, que posiblemente no nos conduzca a nada, pero nosotros nos quedaremos con la conciencia tranquila. Y todo esto tiene que cambiar. Todo esto tiene que cambiar y se tiene que iniciar de una vez. Yo os pedía a los medios que lo iniciaseis. Yo soy consciente que desde los medios de comunicación no se puede, no se puede hacer. Pero bueno, eh, me parece súper positivo eh, cómo estáis tratando el tema y yo le pido, por favor, a todos los pericos y a todas las pericas que lo hagan, que protesten, que saquen el pañuelo. Una revolución pacífica, protestando sin insultar. Creo que mmm, la paciencia, bueno, ha llegado al límite. Y tenemos que hacer algo, porque ellos no lo van a hacer. Ellos no lo van a hacer y nosotros somos pericos de corazón y tenemos que hacerlo. Y no quiero decir nada más, eh, Francés. Simplemente que la gente hable, que la gente se exprese y que se unan a esta protesta. Y tiene que ser el día del Real, independientemente de los resultados que hayamos con, que hayamos conseguido en Mallorca y en, y en Madrid. ¿De acuerdo, Francés? ¿Sabes qué fecha es el día del Villarreal? Sí, lo sé, es un miércoles. Pero ¿Y no, qué hacemos? No, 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 ¿Esperamos? No, no, no. no. Dime, ¿Sabes qué fecha es? Ahora mismo no lo sé, sé que son miércoles. Es el 9 del 11. De... ¿Sabes, ¿Sabes qué número se marca en muchas partes del mundo cuando hay una emergencia? Bueno, 9 1, -1. Eh... <laughs> Ya, ya. No Venga, sé. Te la regalo, ¿ves? Te, te doy el eslogan y todo, vale. Cindy. Venga. Ala. Bueno, perfecto, pues si sí, lo que has hecho hoy es, me parece fantástico Me quito el sombrero, lo digo delante de todo el mundo hoy, Con tus vale. miles de oyentes lo digo. Venga va, no me hagas la pelota Vamos no, a ver si la vete. Gente vete. Tú eras un hater, vuelve a, vuelve a tirarme mierda Que me gustaba más, anda venga, vete ya Bueno, tú, vale, pues entonces te digo que tú eres El, el, bueno, el inventor de los almuerzos Con Ramón Roberto ¿Estás no, <laughs> Nunca fueron almuerzos, fueron cenas y no, y no pagaba yo ni me inventaba Pero esto otro día ya lo, ya lo hablaremos venga, sí, pues, Vale, ah, pues, ah, otro día lo hablamos, pero es que no me tienes de la lengua Un lo saludo lo a claro, todos Un saludo 911. No, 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 no. Se ha cortado. Venga, va. Yo no le he cortado, eh. Se ha cortado solo. Que empiezan a sacar Venga. muertos al armario. Eh, va, va. Somis, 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 somis. Eh, una alta tocada. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Es ¿Hola? a mí? Sí, es a ti, Hola. es a ti. Hola, Zubi. ¡Hombre, Zubi! Zubi, ¿qué pasa? Hoy, hoy estáis, estáis todos, eh. Hoy estáis todos. Venga, sí. Zubi, dime. Sí, no me lo quiero perder. Vamos a ver. Yo, el día que estuvo hoy en presente... En el partido contra el Real Madrid, ya dice en redes que se tenía que sacar una pañolada. O sea que ya habían motivos suficientes como para decirle que basta ya y que se acabó tanta tontería y tantos dejarnos de lado. Que se hubiera comprado, uh, no sé, un juego de, de, de parchís para pasarlo bien. No, no que compre un club y lo abandone. Eso es lo primero. Lo segundo, yo que siempre he defendido. A Diego Martínez, ahora no quiero desviar la cuota de responsabilidad que tiene. Evidentemente coincido contigo que la responsabilidad es piramidal. Chen, Mao, ...Catoira... y por último, hay una parte de responsabilidad también por parte, según mi criterio, de, de Diego Martínez. ¿vale? Mm, hay cosas que yo no acabo de entender. Entre otras. Si en el partido del Valladolid dejamos una, la portería a cero y dejas eje central Calero y, y Cabrera, ¿a qué viene el cambiarlo? Después, ¿no nos ya estamos dando cuenta que ya parece que algunos nos estamos dando cuenta, o os estáis dando cuenta también, que Darder acaba reventado y hecho polvo cada partido? Sí, sí, es una evidencia. Entonces. No se ganaría algo jugando con un doble pivote en el que no esté él, que él esté en medio del campo y que la faena, dijéramos entre comillas, sucia, le haga un doble pivote. Vini, que sirve para robar, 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 robar y robar, pero claro, si robas y el robo se lo entregas a él, al contrario otra vez, es decir, te vuelve a probar. Y alguien que tenga... Posicionalmente, muy claro lo que se debe hacer. Y para mí, ese sigue siendo, insisto, Paul Lozano. Sí, no los, hay más. Nosotros, posicionalmente, no es que sean muy buenos. Bueno, recuerda a Zubi que el día que hicimos el programa con Darder, yo le, le planteé una cosa similar a la que tú dices. Uh -huh. Y no le acababa de gustar a él tampoco. ¿eh? Pero bueno, bueno cuando ellos te ley... dicen que juegan donde sea. No, yo lo que creo, y Zubi, es que lo que sí que hubiera estado bien. Hoy estaba pensando, lo he dicho antes, de hecho. Eh, cuando teníamos a Morlanes. A ver, Morlanes no es un tío que triunfase aquí, pero tampoco lo hizo tan mal, aportó cosas en algunos momentos y sobre todo a veces podía salir por darder. ¿Te acuerdas a la segunda parte que lo cambiaba a veces? Sí, sí, sí. Eh, es, es, de, es decir, tenías un jugador que como mínimo podía suplir a Darde. Ahora sí. no tienes tienes a Villa Hermosa, pero como tampoco confían en él para el primer equipo, Ahí está el no, problema. no hay ningún jugador que de alguna manera pueda hacer lo que hace Darde o y el otro día vimos o, o podrías Expósito, pero es que el otro día mireu qué va a pasar. que no és ben bé d'Ardé, Espósito, però com a mínim té una mica, té una mica de passe, una mica de, no, de, criteri en aquest aspecte. Però com a mínim, però fixeu-vos que va passar l'altre dia. Primer canvia Espósito, que jo no ho vaig error. compartir. Per mi va ser un error, perquè Espósito per mi estava fent el millor. I després es veu obligat a canviar d'Ardé, perquè al final el canvi ja el tenia gairebé ordenat en el moment que ens fan l'empat i, i l'ha d'acabar fent, i, i, ha de canviar d'Ardé, i et vas quedar sense cap jugador, et vas quedar amb Vini i Keidi, Que no dan un paseo a dos metros. Sí, que uno de los eso. dos. Que va a tener que crear una mica de aparilla, no me pase ni la meta, Punto. Sí, es, que, es que yo creo que el, el doble pivote ha de ser compensado. A mí, Edu, no me gusta como doble pivote y no lo veo como doble pivote. No, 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 es que no es un Para doble nada. Haré ser o por Lozano o Villahermosa, de lo que tenemos ahora, ¿eh? Sí, sí, sí. Vale. Porque son los únicos capaces de dar un pase en condiciones y que Darder no tenga que bajar hasta la defensa muchas veces a recoger y recorrerse 70 metros. Que tengamos mucha suerte, porque como se lesione al final Darder con, durante un mes, entonces veremos a quién pone el Diego Martínez. Está equivocándose de pleno con, los, con la gestión de la portería, con la gestión... De jugadores mal ubicados, como Calero de lateral, con la gestión de dar oportunidades a los chavales que tenemos de cantera. Es que se irán, es que al final se irán. Los Simo, los Villahermosa, todos estos se van a ir. El Joan, coño, dale la oportunidad. Si ves que uno no te sirve y el otro tampoco, joder, que fracase Joan, al menos fracasará alguien de la casa. Dale la oportunidad de poder jugar. Sí, sí, yo te entiendo, Zubi. Pero lo que pasa es que yo también sí digo, coño, puestos a fracasar, coño, pues no, quitemos el puesto a fracasar, porque tenemos que fracasar. No, no, sí. pues fracasar si fracasamos, yo prefiero fracasar con ya, la cartera, que tendría más disculpa. Ya. Yo prefiero con los que no llaman fracasar. profesionales. Yo, yo te digo una cosa, Zubi, que comparto contigo, ¿Eh? pero que hay, la verdad es que nadie puede decir, nadie tiene un argumento para decir por qué no juegan los jóvenes. Porque yo los creo o... que sí porque los que porque los porque que no, la gana. Porque, no un argumento que día a favor de para qué no los posas es decir el, el argumento es que no los quiere o, que no, o que no confía digamos en que no confía no digo que no los quiere que no confía pero por otra parte pero por otra parte eh, a mí me, me, me sigue sabiendo mal que un club con 72 millones de límite salarial sí, eh, sí, sí, eh. tenga que decir Hostia, es que tenemos que echar manos a los jóvenes porque si no no tenemos nada esto es un fracaso Sí, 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 estoy completamente es de acuerdo. Con, estoy completamente de acuerdo contigo, pero si ya llegas a este momento en que la han, y perdón la expresión, la han cagado sí. así de grande que no se ha caído absolutamente prácticamente nada, porque el José Lu y el, y el Brian, que es el mejor para mí, el que está rindiendo muy por encima de lo que se, se podía esperar. Los fichó el rufete, joder, sí, sí. perdón, perdón la expresión. Es que los fichó el rufete. ¿Qué ha hecho este Catoira? Es vergonzoso, no me jodas. Que sí, que sí, te entiendo. Eh, no te calientes, sí. no te calientes, Zubi, que ya estoy caliente yo. No, no, estoy, <laughs> muy estoy muy caliente y sobre todo, a mí que me digan por qué no prueba con Paul Lozano. Yeah, ¿Qué no, pasa, que era rubio y lleno los ojos azules? Porque no, yo no encuentro más explicación. No, no ya él le dijo, de hecho, que entendía que se quisiese ir porque aquí iba a jugar poco. Ya se lo dijo él. Pues a mí es una vergüenza. Es de... eso, eso va a ser así. Como sí. que tenemos, ¿eh? Como que tenemos. Lo dejamos aquí, Zubi, que a ver si vale, podemos hacer más llamaditas, ¿vale? Venga, gracias. un saludo a todos. Adiós. Adiós, yo quería yo eh... comentar una cosa que ha dicho el señor Zubi. Sí. Eh, yo tenía aquí apuntado, a la rueda de prensa, Diego Martínez, estoy cabreado. Coño, perdón, si estás cabreado, cambia algo, porque siempre estamos con las mismas historias. Dale otro aire, propone algo en el medio del campo. El, eh, la, la defensa, ostras, bueno, claro, es que la defensa solo tenemos a Simo y, y ya está, y Simo no se cuenta. Bueno, pues, pero bueno, quéjate, estás cabreado, vale, pero cambia algo, actúa algo. Evidentment, Diego Martínez no tiene la culpa de tot. Els problemes vienen antes de que Diego Martínez... Nos pensábamos que Diego Martínez, sin fichar a nadie, era Dios. No, pero y ara se nos está... Bueno, hi, ha, hi ha un i... repartiment de culpes que jo crec que són no són alíquotes, és a dir, no a tothom li toca la mateixa cosa. Sí, perdona, Francesc, però ningú tindrà la culpa, tu. Ja veuràs. No, no, Qui té la ja... culpa? Ningú. No, no T'ho he dit abans, la culpa principal la té gent. Evident. després ve el seu conseller delegat, Després venen els seus directius de, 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 més elevats, com per exemple el senyor Catoira. I de, això de la part esportiva. I després ja anem directament a l'entrenador i als jugadors. Aquest és la, eh, el procés de culpabilitat. Tots tenen una part. Tots tenen una part. I el Diego Martínez, t'ho acaba d'explicar en Zubi, té una part important, de, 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 una quota, no la més important, sens dubte però jo crec que podia haver fet coses que de moment no ha fet i no li està sortint. Jo si m'ho permets, abans que entri la, la propera trucada i si, està, si ha d'entrar doncs ja ho diré després, però eh, a mi Diego Martínez m'ha decebut, m'ha em pensava que era una altra cosa, entre altres coses perquè ara ja no sé què, què, estem jugant, al començament va venir que si la pressió alta, que si això era irrenunciable, que si anem sempre cap a la pilota, ara no sé si estem, si som reactius o què carai som, i el que sí que sé és que a falta de 10 minuts amb 2 a 1 va tirar l'equip enrere i va posar una defensa de 5. Això no m'agrada eh i, i estic decebut amb a on Diego Martínez, però per altra part Ferrani i a tots els que ens escolten, eh si se'n va Diego Martínez, qui, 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 qui escull el nou... No, no, no em contesti, perquè són preguntes que, que, que s'ha la resposta. Eh, qui, qui escull el, el nou eh, entrenador? O sigui, Catoira? Sí, si estic totalment d'acord si amb tu. Si se'n va Catoira, qui escull el, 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 el següent director però... esportiu? Mao. És que no, és un no. Des... És... no, però és que és un desgavell però, total, total, És total, que no. la piràmide és un desgavell absolut. Però absolut. si ve un de nou els, els, en els serveis, demanarà... Els serveis, els, serveis mèdics. Els, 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 ha, els, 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 els ha confeccionat Hugo Blanco. El, la coordinació del, del futbol base. Luis Vicente Mateo. És es que fot una patada i et sortirà merda per tot arreu a l'Espanyol. És es que tot és un desgavell. Tot és un desgavell. El senyor Mao, que abans deia que no és CEO, no treballa per l'Espanyol, treballa per Chen. I se li fot una merda a l'Espanyol. Ell l'únic que vol és salvar el cul davant de Chen. I prou. I prou. I Chen vol salvar el club? pregunteu-li el a ell, Chen acabarà venent el club igual que va vendre Raúl de Tomàs. Perquè el que està fent amb el club és exactament el mateix que va fer en Raúl de Tomàs, desprestigiar-lo, fer-li perdre valor. Aquest, aquest és el senyor que tenim aquí com, com a president i estem en mans d'aquest perla. És així. I és així. I el, i el, i el brazo ejecutor de Chen aquí eh, a Barcelona es diu Mauier. I Mauier no està capacitat per ser CEO del lloc. No ho és, no té caràcter. I, I tu creus que al senyor Chen no li importa una inversió que ha fet de 250 milions d'euros? M'està demostrant que no. Bueno. M'està demostrant que no. Jo no sé per què la va fer, jo no sé quins motius tenia. Però ara està devaluant el club. Igual que va devaluar, eh, o va permetre que es devalués Raúl de Tomàs i el va acabar regalant. Per això, Àngel, precisament, l'única solució que pot fer la gent, yang més, yang. més que animar, és... Oh, és, és que ara, xarxa. És que si no anem a nosaltres... No des de les xarxes socials, perquè és que no té sentit, sinó a l'estadi. Anem a escoltar la gent, precisament, sí. que tenim diverses trucades pendents. Vinga, va. Hola, què tal? Com estàs? Hola, què tal? Hola, com estàs? Hola. Sí, t'escoltem, però... Bueno, estic a Mallorca, igual em Estu... sento lluny. Ah, mira, bueno, mira, escolta'm, doncs, eh, potser és per això, eh? Però vaja, mira. avui dia... Avui dia les distàncies no, no afecten a les comunicacions, però vaja. Us truco digues, digues. perquè sóc en Jordi Canals, des de Mallorca. Hola, Jordi Canals. Eh, soci de l'Espanyol, capaç que fa 20 anys vaig venir aquí i ho vaig haver que deixar. Gràcies ah. pel programa, sobretot, per la companyia que ens feu, els que estem fora, eh, que no podem parlar amb gent perica habitualment i que esteu cada dia amb nosaltres. Això, davant de tot. Gràcies. I segona, avui, quan has dit que no anem lloc, m'he sentit identificat. L'últim partit que vaig veure en directe a l'Espanyol va ser el partit que van destituir després el Galleu. Sí, que va ser a Mallorca, sí. justament. Sí, va ser a Mallorca, el vaig anar a veure, vaig acabar emprenyat com una mona i vam destituir en Galleu. I ara, després d'una pandèmia i després dels dos, estem allà mateix, és a dir, no anem enlloc, no anem enlloc. Què faig, hi vaig o no? Sí. Què em dieu, he d'anar o no? Bueno, eh, tu mateix. Tu mateix. Ja has d'anar, ja has d'anar. I jo hi aniré, hi aniré hi però, hi aniré, però fa dues setmanes, que sí que cada vegada m'emprenyo més, cada vegada m'emprenyo més, i vaig dir, jo a pagar per anar a veure això no ho pagaré en el Mallorca, si pots pagar-li a l'Espanyol encara pagaria però en el Mallorca no li pagaré. Però un amic meu d'aquí m'ha dit, no et preocupis, jo no hi puc anar, agafa el meu carnet i va a veure l'Espanyol sense pagar res. Doncs mira, o sigui que hi aniré... Un, un, un mallorquinista i esper... menys i un, i un pericomès. O sigui... I, espero, I espero que la cosa sigui diferent a partir d'aquell moment. Perquè si han de fer fora l'entrenador com aquell dia, és el que deia ara. No, no, això no passarà. Això no passarà. Encara que perdem a Mallorca, Diego Martínez serà entrenador de l'Espanyol eh, al proper partit. És frustrant, és frustrant, és frustrant sentar-te en el sofà i, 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 cada dia des de, des de fora no poder estar al camp i veure aquests desastres de que, de que, no, que no hi ha res. No hi ha res. No hi ha alegries, no hi ha res. Certament. Però bé, bueno, jo hi aniré i si puc fer així des de baix, us ho faré. Perfecte. Doncs fes-nos així. Apa. <laughs> adéu, amic. Gràcies. Vinga, adéu. Molt bé. Doncs... Eh... Ui. Hosti, allò semblava la M, eh? No, sí. Que no, no s'enfada no el de Aro. Que no s'enfada el de Aro. Què més? Va, una altra trucada, vinga. Hola, què tal? Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Hombre, otro, otro, otro mítico. Què dius, Toni? Va, Toni. Què dius, avui? Doncs pues mira, començaré per dues cosetes esportives, uh -huh. que em sembla que ningú... Una no l'he sentit. A veure. No sé si, no sé si algú l'ha dit. Al fer la disminució, el diumenge passat, uh -huh. ja vam començar a perdre. Per què dic això? dins de, dins de que és l'equip, una de les poques coses que de tant en quan funciona, i ara ha sortit aquella estadística demolidora de que hi ha un central que no han guanyat ni un partit amb ell... Sí, és, molt, bona, sí, aquesta, sí, sí, sí. I resulta que a, a la, a la, dupla més o menys de centrals que des de lo dolent pues, encara tira que te vas és o Cabrera. És el que hi ha. I, de, i després una altra cosa, el futbol es pot jugar de moltes maneres. Ara sense porter, impossible. Impossible. Sí, sí, lo de porter ja ha sortit, no preocupis, aquesta ja... No, per És això dic que un una com... de les dues sí que l'he sentit, però la, la dels centrals no. no. Eh, a mi el Diego Martínez ja anava de dir una grogeria, però no la dic. M'ha acabat la paciència, que vols que et digui. Eh, ni una, mal, ni una mala palabra ni una alguna accion ja està. I, i jo dic una cosa que això tampoc no he sentit massa, igual sí. A part de juntar nos tots, no seria molt positiu, molt molt molt, molt que els que alguna cop han estimat entre cometes o potser estem equivocats, han estimat l'espanyol de veritat recuperessin el comandament del club. Tan difícil és això? Home, no estic tracta de ser sí, difícil, és que és molt, són doncs molts diners. O sigui, eh, a veure, si ganes segur que no els hi falten, però al final estem parlant de 230 milions d'euros l'última vegada que es va posar preu al club, doncs calcula. Pues yo diri, Home, jo si, busquem, si busquem un... jo, mira, diria, jo... jo crec que amb l'IPC ja deu estar a 2,70. Escolta, escolta'm una 70. cosa. Escolta'm una cosa. No, no, escolta, tot puja i tot baixa. Eh, sí, sí. Posem que siguin 2,30. Hem de buscar 230 pericos que fiquin un milió d'euros. A veure, el Ferran el posaria, sí, però algun? no en tenim sí, moment. O un perico que posi, posi el 230, que n'hi ha. Un perico que posi el 230? No n'hi ha tants, però alguns n'hi ha. Tens alguns n'hi ha. Sí. sí ser, no, potser... no, no. Ha de voler. Toni, potser tenim 2.300 socis que així tindrien 100.000 euros. Estan bé? Això sí, això és més... Sí. Com l'altre dia donant-se compte de la situació econòmica va dir el gran francès Tu no que de tocar molta virolla, sí. Jo hi dies que aquests 100.000 euros no els guanyo, sí. No, però escolta'm una cosa, ara que estàs... Tu el que estàs demanant és que vingui gent amb diners i bla, bla, bla. Però, clar, heu d'entendre una cosa, i això ho dic també perquè moltes vegades llegeixo coses similars, a veure. Eh, això ho ha d'articular algú, d'acord? Ni que sigui una entitat de crèdit. I aquesta entitat de crèdit, imaginem que alguna entitat de crèdit donés 230 milions d'euros per comprar l'Espanyol. Qui articula tot plegat? Com s'articula això? O sigui, tu no pots anar... Eh, imaginem, no?, i què que s'està... Com s'articula? No és, fan, és senzill. Primer, hauria, hauria d'haver-hi... No, però hauria d'haver-hi, com si diguéssim, una, alguns d'aquestes... algunes d'aquestes persones que haurien de prendre iniciativa i diguéssim, mira, hem parlat amb aquesta entitat i eh, fa aquests crèdits per la gent que vulgui generar... Eh, i tornar a comprar l'espanyol. D'acord? Això no és fàcil. Ho ha de liderar algú. I de moment ni tan sols hi ha ningú que vulgui liderar-ho, ja no posar els calés, sinó liderar el fet que tu vagis a una entitat de crèdit i diguis, senyors, necessitem 300 milions d'euros, com ens els faciliten? De quina manera? Qui avala? Com es paga? Eh, perquè recordeu que l'última vegada que s'han eh, ofert accions, i no parlo de les accions ja amb ràster, que llavors no ha comprat ningú, la qual cosa era lògica, sinó, per exemple, l'última vegada que es va fer una ampliació de capital, que si no vaig errat és el 2011, es van recollir, no sé si va arribar a 4 milions d'euros, i eren 12 el que s'havia de subscriure. I la gent, molta gent va posar diners. que després l'han recuperat si sí, han venut el senyor Chen. Al final jo crec que tot això, insisteixo, no hi ha una entitat de crèdit ara que ho, que, ho, que ho pugui finançar perquè ningú ha pres la iniciativa. No hi ha hagut, entre tots els prohoms que hi ha a l'espanyolisme, ningú ha dit, oi jo, venga va, vamos a hacer esto. Ah, però és que no és invertir 230 en comprar. És que si ho compres, després has d'invertir perquè no segueixi sent el mateix bunyol que tenim actualment. Sí, però deixa'm que et digui una cosa, Marta. Mm. Has de Jo et dic una cosa. Sí, bueno, Aquesta aviam. entitat millor gestionada segurament no pot arribar o li costaria molt d'arribar a ser un club des de la zona alta. Però aquesta entitat millor gestionada no ens faria passar tanta vergonya. No ens faria passar tanta vergonya. No i tindríem eh, altibajos i, bueno, i tal. Però podríem tenir bons professionals, per exemple, que, acreditats a la part esportiva? Jo diria que amb una Segur. entitat de 72 Sense milions no. d'euros... Eh, com... És que tenim 72 milions d'euros, l'etxe ja És que 72 milions d'euros de pressupost esportiu. De pressupost esportiu. És a dir, no podem gestionar millor, tenir millors responsables de la pedrera, que tenim una pedrera que ni fu ni fa per no dir -més, més fa que fu, o més fu que fa, perquè no sé lo que és el perquè, clar, eh, l'altre dia vam empatar amb l'unificació amb el bitxe. Eh? Correcte, el juvenil bé. I el juvenil B va empatar amb la unificació amb I el bitxe. No mire, eh? I perquè no mireu més a baix, perquè hi ha resultats que és o sea, per fotre's. A ojo, eh? Però, bueno, jo el que demano, per quan parles de la padrera, o quan parles del, del primer equip, quan es parla de tot això, necessitem una auditoria esportiva. I l'ha de fer una persona que estigui acreditada que vingui i digui, a veure, que vingui un senyor i digui jo, per exemple, mira, ho vaig a fer sense cessaments. Ho vaig a fer, mau, escucha, lo voy a hacer sin ceses. És a dir, recuperem la figura del director general esportiu, és a dir, el que era Pere Arnau. És a dir, posem un senyor per sobre de Catoira. Posem un senyor per sobre de Catoira. I que aquest senyor que està per sobre de Catoira evalui. A Catoira, a Diego Martínez, a todo el fútbol base y al femenino. ¿Qué os parece? No tiene que irse nadie, a no ser que el señor que venga, acreditado profesional, que cobre sus buenos dineros, diga, este señor se tiene que ir porque es un incapaz. Y la a eso tienda un criterio y una lógica. Pero Mao, hará eso. I ho deixem aquí. Toni, gràcies per trucar. Tenim una trucada més, crec, sí. Ja, gràcies. Adéu. Adéu, Toni. Última trucada, vinga, som-hi. Què hi ha? Com estem? Hola. Hola, què tal? Bona tarda, sóc Felis Casant, soci de fa 54 anys, estic molt d'acord amb tu que ja hi hagi una auditoria deportiva. L'entrenador que tenim és un... Ui. és un gran motivador. D'acord. És un gran motivador, però com a entrenador és normalet els canvis que va fer l'altre dia són de medio pelo. Sí. A llavors, el que hem d'aconseguir és que l'Espanyol sigui un elèctric de Madrid, un Betis, un Villarreal. Cony, fotem 1.000 euros cada soci. És que tant costa entendre això que porto 54 anys patint collons des de Sarrià, des de... Bueno. Eh, Fèlix, et dius Fèlix, oi? Dit? Sí. Eh, Fèlix Orlàngel. Escolta'm una cosa, saps, saps què passa al final? Jo quan parla, quan parla algú com tu, doncs, si portés barret me'l trauria perquè hòstia, són molts anys de soci que portes i les has vist de tots colors. Però és que amb el discurs de l'entrenador, tu no creus, amb tota l'experiència que tens de parir, que tu, tu, no creus, Fèlix, que sempre estem amb el mateix discurs? És que aquí no, no triomfa cap entrenador. L'any passat, el que ara diem de Diego Martínez, és vàlid, és exactament el mateix que dèiem l'any passat amb Vicente Moreno. Sí, ja em, vull, ja em vull saltar el triumvirato o quatrivirato aquell que vam tenir famós, no? Però no. fixa-t'hi, analitza un per un, eh? un per un i sempre ens passa el mateix. Aleshores, quan fallen tots els entrenadors, vols dir que no, que no falla alguna altra cosa de més amunt? Sí, falla, falla que el president està a 8.000 quilòmetres d'aquí, falla que el Mao aquest, com diu, vosaltres molt bé, no fa gran cosa, eh? Sí. Noi... I falla una miqueta tot l'Espanyol, vaja. I falla que els fitxatges no tenim lateral dret. Ens falten dos extrems. Ens falta un mig camp per substituir el gran jefe que tenim. Fèlix. En cobertura. digue'm. digue'm. Tens algun problema de cobertura? És que t'estàs emocionant o que veig que fas uns, unes pauses? No, no m'estic emocionant. Soc perico de tota la vida. I ja estàs curtint. I el que us vull desitjar primer, felicitar-vos pel, pel gran programa que feu, que sóc seguidor vostre, en... hi ha I, I escolta, i al Ferran, i a tothom. Però perfecte. escolta, no sortirem de pobres si no fem un canvi. Gràcies. Oh, perfecte, Fèlix, Moltes gràcies. Gràcies, Gràcies. Bé, Francesc, Digues. abans de que diguis ho deixem aquí... No, és que sempre ho dic ho deixem no, aquí. No, és que vull, és vull que saludar. Que no, no. saludar? No, no. Aquí saludes. No, no, no vull saludar. <laughs> bueno, qualsevol perico està saludat. Però mm, jo avui he tingut un somni. Ahir. Mai vaig pensar... Ai, Ostres, que L'explicaré l'explicaré. Bé, bueno, eh, jo anava al camp, a la... encara no ens havien assignat el rincón de pensar eh, de la Copa, i anava a jugar a la Copa. Anàvem, però estàvem a, aquí, a l'RC de i, i de sobte dic, ostres, la Copa em sona raro. I, i, no, i, i passava alguna cosa que em, em, diuen... No, és que el club ja no és, no és del senyor Chen, l'havien vengut, i no estaven jugant la Copa, estaven jugant la Superliga, i amb nosaltres jugava Messi. Ai, bueno, ja ho diu Calderón de la Barca, i la vida és sueño... Una cosa, però vestíem de blanc i blau o de blaugrana? Eh? A veure, vestíem de blanc i blau, a veure si tindràs un no, sueño que Messi. te quieres travestir. Eh? Bueno, és el que he somiat. Bueno, vale, eh, mira, go. ho compartiré, eh? ja sé que em tractareu de bojo. No, a veure, no vol dir que... Evidentment. Però què he somiat, això? perfecte. Eh? Vale. Los sueños, los sueños, sueños, los sueños, sueños son. Sueños, sueños. Exacte. Ara sí que ho, deixem aquí. Perfecte, gràcies, Carlos. Gràcies, Àngel. Perfecte. Gràcies al senyor Ferran. Nosaltres fem una petita pausa i tornem per despedir el programa. Som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. promoció de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te'n a memorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Like a... Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. No ho sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michons y muchas cosas más. Si vols fer un regalo original, regala La Grada, regala español. www.lagradonline.com barra tienda Parque La Grada ens ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs eh, ja anem a la recta final del programa. Eh, Marta, tenim que comentar alguna cosa o no? Sí, li dono les gràcies a Juga Ponce 70, se'ns ha subscrit Hombre, Hua, a Emprem, diu otro mes más con vosotros, i també ho ha fet un mític, un mític, eh, Mister Hua, Barra Baixa Perico, que també se'ns ha suscrit a Emprem, així que moltíssimes gràcies, i jo crec que no em deixo res. Molt bé, doncs eh, si no et deixes res, jo ja enfilaria cap al moment estrella, si ho veus adequat. Ah, no! El que no hem, no hem escollit el guanyador de, del Vale dels Seasons. És veritat, heu fet el sorteig, companys? Estan, estan, estan en ellos. Vinga, que empieza el toco, per favor. Comenceu a manir-ho. Vinga, va, va, rante. A Cíndic, sacar-lo ja, perquè li va tocar la setmana passada i encara no l'ha vingut a buscar. Cíndic l'ha tocat? La setmana passada i no l'ha vingut a buscar. Que vergüenza, que vergüenza, que vergüenza. I què més? Li toqui a Zubi, home, que Zubi, pobre home, que sempre està... El Jordi Canals, al Toni o al Fèlix? Vale, vinga, va. Compte que el Jordi Canals estava a Mallorca. A veure si li toca Jordi Canals i tindrà que venir a Barcelona en els Seasons. A veure. Bueno. Una, dos, tres. Va, diu, qui, ma, qui algú, qui, per l'amor de Déu. Vinga. va. El Jordi? Qui? Jordi Canals. No, hombre, no. Però si està a Mallorca, pobre home. Bueno, doncs haurà de venir a Barcelona. Bueno, I pues I si no. no li portes tu i que quan vingui... Home, jo si ell no opina el contrari ho sortejaria una altra vegada. No? Toni, sí. Toni, Toni, Toni Tarte. Ui, Toni Tarti, ja l'hem convidat alguna vegada, Toni Tarti? Sí, em Tarty. sembla que sí. No. Bueno, no. va, tu, que vaig otra vez, Toni Tarti, venga, va. No, que no truqui tant, no truquis tant, Toni Tarti, que, a veure... bueno, ja ho tenim. En qualsevol cas, eh, doncs, <laughs> ja han repartit fortuna entre a la gent que avui anirà doncs, al Tapas Season. Què més? Doncs no tenim cap promoció a la vista, però sí... Tenim un vídeo molt interessant, Bia, i, ah, sí, sí, sí. i amb vistes de que no hi ha nada alentador per lo que poder brindar y y abrir una estrella ha parlat Puado, eh, això sí. Correcte. I ha deixat un titular, només us dic això, la resta era tot bastant normalet, però ha dit que el nostre problema té una solució fàcil entre comilles. Debemos posar el 100% de l'atenció la en el baló parat para que no vuelva a pasar. Molé. Eh, doncs, eh, perfecte Puado. M'encembla molt bé. Poseu atenció. Eh, moment estrella moment estrella, estrella d'am, la cervesa del Mediterrani, tu volies donar-lo aquest vídeo que posarem ara, jo també vull donar-lo... Bueno, primer veiem el vídeo, un vídeo que heu vist per les xarxes socials, perquè és un vídeo de Memòria del Sarrià en el qual doncs, surt Albert Sola, el nostre editor, i explica una miqueta quina és la motivació de la reivindicació que pretenem que s'arrià, doncs l'espai on eh, estava l'estadi s'arrià, doncs ocupi d'alguna manera recordi d'una manera més digna el que fou un un estadi que és història del futbol espanyol i futbol mundial. Endavant. No lo tiene el señor Barrantes. Barrantes, me estás fallando. Barrantes, Barrantes, día, ¿no? me estás fallando. Barrantes, me estás fallando. No, ahora lo tiene. Vinga, tira, barrantes, tira. Te tengo enfilado, ¿eh? Sé quién eres y dónde vives. Vale, dale. Així és com on volem que recordi l'estadi de Sarrià? Nosaltres creiem que no. Aquí es va fer el primer gol de la Lliga. Aquí es va veure el millor futbol del món i els millors futbolistes. Aquí es van viure emocions de tots els colors. Ajuda'ns a recordar-lo com es mereix. Dona suport a Memorial Sarrià. Memorial Sarrià. Doncs aquest anunci ens ha Avui, a partir d'avui, doncs, el teniu al nostre programa, ens acompanyarà a tots els programes el que us demanem, us ho hem explicat moltes vegades, simplement que doneu suport, perquè ens interessa que d'alguna manera doncs, eh, la màxima quantitat de gent estigui al darrere d'aquesta iniciativa. És una iniciativa que es presentarà a l'Ajuntament de Barcelona el proper divendres i eh possiblement demà eh, estem estudiant la possibilitat també de fer doncs, algun tipus de presentació que d'alguna manera també es farà a tots els mitjans de comunicació per part de, dels grups de, de l'Ajuntament que hi donen suport. O sigui que, eh, sincerament, us demanem que donem suport eh, a, a Memorial Sarrià, que l'únic que pretén és dignificar aquell espai i recordar una mica més que allà va haver-hi un estadi, insisteixo, on el futbol hi va ser protagonista. I ara sí, Estrella d'Am patrocina el moment Estrella del Dia. som -hi. Estrella d'en patrocina el moment estrella del dia. Doncs eh, el moment estrella del dia, per mi, doncs, la gent que ens truca, i sobretot algun d'ells, com el Fèlix, que, que porta 50 anys seguint el club, i, i tota la gent que d'alguna manera porta, gent, porta temps patint i, i que vol que, que es dignifiqui també doncs, eh, la trajectòria d'aquest club que ara mateix està travessant per mi un dels pitjors moments de la seva història. I, i la veritat és que a vegades tinc por de que alguns, alguns, dels missatges que donem siguin massa tremendistes. Però és que és així. Ens estem jugant molt esportivament i institucionalment. I esperem que al club li arribin totes aquestes veus que com les que avui han trucat al nostre telèfon doncs demanen doncs que, que tot sigui molt millor perquè la gent de l'Espanya us ho mereix. Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Com sabeu, tenim progressió de Twitch i després doncs demà tornem, com sempre, a l'horari habitual, aquí a l'Agrada. Som-hi, adeu. Bona tarda, pericada.